I Junts per Jesús va fer ahir el seu acte central de campanya. En ell van explicar les propostes electorals que tenen per als propers 4 anys, com ara la rehabilitació del nucli antic, una nova pista d'atletisme, un nou museu de la pagesia i de l'oli, habilitar la tercera planta de l'edifici de la Immaculada o crear un espai per als joves, entre altres. Des de la formació han tornat a criticar la coalició de Movem Tortosa PSC, recordant els anys de tripartit. Junts ha destacat l'augment de finançament de les entitats municipals descentralitzades en este últim mandat. L'únic que han fet és explicar allò que ens agradaria fer si la gent ens fa confiança, que en definitiva no és més que fer el que portem fent durant dos mandats, durant dues legislatures, que és tindre el poble com a únic objectiu i prioritat, la seva gent, i poder treballar, com sempre he fet, a través de tres eixos, que són el poble, la identitat i la seva gent, i fent-ho també sempre en prudència econòmica, bàsicament, en poder tindre cura de controlar la nostra despesa, però no per això deixar de ser ambiciosos. Recordar el que passava quan estava un govern tripartit que ara reediten i que volen que torni a governar la ciutat, i ens recordem moltíssim del que passava i com va patir Jesús en aquell moment. Un equip de gent, els únics que tenim projecte per a Tortosa i per als 5 pobles, i això es veu amb el dia a dia, i veiem també i recordem el que va succeir. Incapaços de fer cap conveni, incapaços de millorar el finançament, nosaltres hem fet un conveni nou este mandat, ens permet també apropar l'administració al ciutadà, que en definitiva és el que ens pertoca, i per tant que hi hagi una